torna als peus. L'absència d'ombres fa que, en lloc de ser a terra, els peus sembla que flotin. Es redefineix per reforçar l'aspecte de la trepitjada, la plom dels dits, els turmells i les cames suportant el pes del cos sobre un terra inexistent. Els pinzells exageren el volum del tronc inferior, juga amb la desmesura i enganya la perspectiva. En el jove dret provoca un efecte estrany perquè el maluc fa l'efecte que la cuixa avanci, però per sota el genoll i sobretot al peu, la cama ha quedat enrere. La sensació de moviment hi és, però queda congelada. No hi ha relat, només presència. Rere els adolescents, gairebé com una broma, hi fa un pilar que no se sap d'on surt. Gerros, un arc impossible, un fons irreal. Ho ha aconseguit. Ha fet una natura morta amb figures humanes. Surt de la tela, satisfet, i torna a l'habitació de la fonda. Fernande dormisqueja. No sap quina hora és, però per la més llum que entra a través de la persiana, imagina que és d'hora. En realitat, és més tard del que es pensa. Els núvols i la pluja freda esmorteeixen la llum i converteixen la plaça del Canemà en un escenari de geometries desdibuixades. Això és el que veu quan baixa al primer pis i s'embadaleix mirant per la finestra de la balconada. Imagina com ho pintaria a Matisse. Imagina com ho pintaria en Gauguin i Cézanne. I encara no sap com hauria de pintar ell per ser diferent de tots. Però els seus ulls comencen a entreveure un ramat de cubs apletats a la falda de la muntanya.